Ens sentim orgullosos dels nostres pobles. Ens mereixem un ajuntament respectuós amb la gent. Complidor i que es faci respectar. Ens mereixem un ajuntament àgil i treballador. Sempre atent als problemes dels ciutadans per resoldre'ls amb eficiència. Ens mereixem un ajuntament transparent. Comunicativo y honesto. Que asseguri la millor gestió de recursos de tots. Ens mereixem un ajuntament que tracti els quatre pobles amb igualtat. Garantint la qualitat de vida, l'equilibri del territori i que ajudi a les persones que ho necessiten. Ens mereixem un ajuntament que mantingui i dignifiqui els pobles i espais públics. Que netegi places i carrers. Acondicioni les zones esportives. Parcs infantils. I que asseguri la cohesió social. Que compti amb infants i joves. Adults i gent gran. Perquè tots volem respecte i atenció. Que ajudi emprenedors i autònoms. Pagesos i ramaders. Restauradores, empresarios i turismo rural. Que potenciï i doni suport a la cultura i a les entitats. A l'educació. A l'esport. Al lleure i a les tradicions. Ens mereixem un ajuntament que posi en valor tot allò que tenim. I que converteixi en oportunitats de desenvolupament els recursos i potencials dels nostres pobles. Ens mereixem un ajuntament encapçalat per un equip de persones honestes. Dialogants i netes. Que permeti afrontar i solucionar de manera satisfactòria els problemes interns. I els reptes de futur. Un ajuntament que faci feina i treballi pels pobles. Aquests 4 anys hem treballat des del govern de l'Ajuntament per tu. Ara és l'hora de fer un pas endavant. Jo confio en l'Eloi. Eloi, alcalde. Ho tinc clar. Eloi, alcalde. Eloi, alcalde. Eloi, alcalde. Eloi, alcalde. Junts per Canet. Fals. Camps i Fonollosa. Mirem endavant. Som-hi. See my country so small, but it fits right inside the heart, in case life takes you far away from home, and turns us into smugglers, as long as no one finds out, how to read our heart's greatest secrets, this is it. Cause this is how in love with my